Dels 20 anys d'Adrià Aragonès, els gairebé 33 d'Adrià Baget, exponents de diverses generacions del CBT militant ara al Club Bàsquet Salou. En total, 7 dels 12 jugadors de la primera plantilla salouenca van formar part anteriorment del conjunt del Serrallo, tots ells a les ordres de Berni Álvarez. I alguns amb minuts a l'Alep, molt més que un derbi, el de diumenge TAC 12. Quan vam fer el partit de pretemporada de Lliga Catalana, la meva inèrcia va ser anar cap al vestuari dret i vaig dir, espera, no, que no em toca, he de marxar a l'altre. Llavors, doncs, sí, fa molta il·lusió i el respecte sempre està allà, perquè al final, vulguis o no, sempre em fa una miqueta més d'il·lusió, tot i que estiguem al mateix grup, que Tarragona guanyi si nosaltres també guanyem. Acabar jugant contra un equip que diguem que ha sigut com la teva segona casa en l'etapa de formació, sempre és atractiu i més si tenim a Berni a la banqueta. Som jugadors molt joves que vam poder disputar lligues molt importants i de nivell i ell va confiar en nosaltres i això s'ha d'agrair. Òscar Engomo és internacional i Adrià Baget té una dilatada experiència a l'EP. Arturo Alaminos prové de França, Marc Morales és gairebé un One Club men, malgrat obrir-se pas al CBT, i Gerard Santiago és ja tant del pavelló Salou Centre com del Serrallo. Cisco Moreno va ser de plata amb 15 anys i Adrià Aragonès és l'únic dels enemics íntims que no va estrenar-se amb el primer equip blau perquè va canviar de samarreta quan ni tan sols era major d'edat. Si és com si no hagués marxat, em trobo un equip on si posem un 5 a pista podria ser el 5 de fa 10 anys quan estàvem a Primera Catalana o els primers anys a EVA quan fem la reestructuració a Tarragona. Nosaltres fem moltes conyes perquè al final la gran majoria de jugadors que estem aquí hem coincidit amb el Messer, sinó amb el filial del CBT. Llavors, és maco recordar-ho, però bueno, al final som conscients que juguem a Salou, és passat i volem guanyar totes. El CBT és líder de l'EVA amb una derrota i el Salou n'ha patit 4, però encadena 2 victòries. El ja clàssic a la tele i en directe aquest diumenge.